egoisme i cap de Marieta. Sí! No, no, no. No. I a l'hort li tenim la Marieta, no? Sí! I a més, encara en tens un altre aquí a l'escola. Em sembla que aquest el deveu tenir tots, eh, que sí? Exacte. Tenim un hort a l'escola o no? Sí. Que l'heu anat a veure, l'hort de l'escola? De cargols, a l'hort. Sí. Sí? De Marieta es diu que també en teniu, no? Sí. La papallona! La papallona! La papallona! Teniu una de la papallona, a l'hort? Perquè si no veia la cara... N'heu vist, també? Pensem. Però... N'havíem tingut a l'escola, però ara no n'hi ha. Que també n'hi ha que les venen a dins d'una bossa. Ui, que fan crec. I que a vegades estan amb mongetes. A vegades amb pèsols. No, amb truita. Truita de... Truita de... Patates. Molt bé, Aleix. Li encanten les patates, les forada totes. N'heu vist d'escarabat de la patata al vostre bol? No, no l'hem vist. Doncs mira, com que de moment no l'hem vist, el posarem aquesta. Com que no tenim patata. Quantes potes té una aranya? Quatre. Quatre? Quatre. Una de dos, que t'has de patar. Si el toquem una miqueta, què fa amb aquest animal? En pot fer mal. Enrosca. S'enrosca? I per què ho deu fer? També n'hi ha un altre. Per què ho deu fer que s'enrosca? Quina? Martina, per què ho deu fer, això? Perquè... Per què s'enrosca? Què li deu passar? Per què s'enrosca? Algú sap? Pol, tu saps? Algú ha dit, eh? Algú ha dit. Perquè el toquem. I què passa? Com es deu sentir ell quan el toquem nosaltres? Li agrada. Malament. Malament. I què deu tenir? Què deu tenir? Por. Sí, bo, eh? Des d'allà poden es veu, però té unes punxes i uns pèls aquí. A dins de l'ou. Quan surt de l'ou? Quan s'estrenca l'ou, què surt de l'ou? Una papallona. Una papallona. Sembla que de l'ou surt una eruga. I després, l'eruga, què passa? Es converteix en papallona. O sigui que són família. Oh, i tant, que són família. Són família. De les orugues surten papallones. Ah! I com es diu? Cuc de... Sota terra. Cuc de terra. En tenim a l'hort. Jo no l'he dit. On l'hauríem de buscar? Ella ho ha dit, eh? No, ella li ha posat el nom. Però posem a vegades com desenterrem de sota, podem trobar algú. Ah, mai un animal d'aquests que està sempre posat a les flors? A l'abella! A l'abella, i m'encanten les flors. Mosques, qui més? Cargols! Cargols, qui més? Marietes! Marietes! Formigues! Aranyes! Formigues! Marietes! Us agradaria? Podeu construir-vos un hotel? No veieu què hi ha aquí? Un carbassó petit! No, és un carbassó, no? Què és? Què deu ser? A veure si trobem... Se sembla un d'aquells de la foto, no? Un bastonet, sí. Una aranya aquí! On està? A veure si la podem agafar. Aquí! A veure, Carlota... Un altre cangol! Jo quiero l'aranyita! On està l'aranya? Ah, aquí. No està marxant. Ens ha quedat la terra del buc i bo. En canvi, deixa-ho un moment, baixa. Marc, tu què veus? Molta terra. A veure... Sí! Un buc. Quina altra cosa tenim per mirar? Què podem mirar que sigui diferent? Què veus, Pol? Caracol! Què veus? Sí! Què veus, Col? Un cargol. Un cargol? Ai, també.